Quan ningú no acostumava a sortir a córrer pels carrers, un enginyer químic va impulsar una de les curses més populars de la ciutat. Aquesta història va passar aquí. Som a l'Avinguda Maria Cristina, el lloc on va començar aquí, precisament, la Marató de Barcelona de l'any 1980, que la va crear, la va impulsar Ramon Oliu, que es pot dir que és la persona que va fer més per l'atletisme popular. Ramon Oliu era un enginyer químic que va néixer a Can Toni Gros l'any 23 i va anar als Estats Units a treballar en una empresa petrolífera i va venir aquí a Barcelona per feina, a l'any 76 més o menys. No? Se'n va anar a la Federació Catalana d'Atletisme perquè havia corregut la Marató de Nova York un any abans i havia quedat fulminat, encisat, a preguntar quan es feia la Marató Popular de Barcelona. I allà no sabien pràcticament ni el que era la Marató. Li van dir, no, aquí a Espanya, no a Barcelona, a Espanya es fa una Marató a l'any, que un any es fa a Madrid, un altre any es fa a Toledo, un altre any es fa a Sevilla, per atletes federats, però de popular res en absolut. Llavors es pot dir, doncs, que ell va ser el que ho va impulsar, tot l'atletisme popular, perquè en aquell moment va decidir crear-la ell. Franco havia mort el 75 i fins que no va morir Franco, pel carrer no es podia córrer. O sigui, estava prohibit. Hi ha anècdotes al respecte d'atletes que havien sortit per la Diagonal amb pantaló curt i la policia els parava. No? Aquesta quantitat de curses que hi ha ara no té res a veure amb el que hi havia llavors. Res a veure. Ramon Oliu, el 77 arriben aquí, el 78 va fer la primera Marató a Palafrugell amb altres companys que se li van juntar de seguida, però curses aquí encara no se'n feien. El 78, 79 van començar a fer-se algunes curses populars, com per exemple la Sagrera, com per exemple Sant Andreu, alguna cursa popular tímidament, i ell doncs, es va engrescar a poder fer aquesta primera marató. On hi ha ara el Ministadi, abans hi havia la pista d'atletisme del Barça. I en allà es troba el Domingo Catalán. Domingo Catalán era un atleta, en aquell moment, d'obstacles, després va ser un maratonià i un ultrafondista que va arribar a ser campió del món de 100 quilòmetres, dos cops. Allà es coneixen i ell li presenta el doctor Pere Pujol, que treballava al CAR de Sant Cugat, i algun altre més, i van fundar la Comissió Marató Catalunya. I això va ser la que va servir per poder començar, donaven xerrades per poder explicar a la gent que era això de córrer popularment, perquè no, que anàvem, per cert, tots encisats a escoltar-los, no? I va fer aquesta primera marató a Palafrugell, que van córrer 170 o 180. A la Barcelona, em sembla recordar que la vam acabar 750 o per ahí. I va començar aquí, vam tenir que anar a parar a dintre la ciutat, pràcticament res, només al final. Vam tenir que anar a acabar a Castelldefels, sí. El fet de que la Marató de Barcelona es faci a la ciutat és una novetat, es pot dir, a partir del 2006. Perquè abans hi havia anys inclús que teníem que començar a Mataró i acabar-la aquí. Ramon Oliu era un personatge singular, amb una capacitat d'organització extraordinària i va escriure un llibre que es va editar el 1979, que es diu L'essència del córrer, que en aquella època va ser la bíblia dels que intentàvem córrer. Barcelona està plena de monuments a polítics, a capellans, però a esportistes ni carrers. Carrers n'hi ha 3 o 4 només, eh? I llavors, clar, que hi hagi un monòlit d'un esportista a un esportista, doncs és molt significatiu.
I serveix, en certa manera, com a punt de trobada moltes vegades. Sabeu que per aquí hi ha moltes curses que comencen, o que hi ha molta gent que entrena per aquí, per Montjuïc, i és un punt de trobada de molts corredors i corredores que diuen, escolta, ens trobem al monòlit del Ramon Oliu. Aquí està la cosa simpàtica i emotiva al mateix temps, no?